Hola, mireu, jo no sé què em passa avui, però m'alça molt rara. M'entra moltes ganes de posar-me un barret de bruixa. I em pica el nas. Crec que m'he eixit una berruga. Sí, crec que estic convertint-me en bruixa o no sé què passa. I m'està entrant moltes ganes de fer un encanteri. Teniu que ajudar-me a veure què és per ací, per este poalet o cassoleta, a veure qui serà. Estigueu-se atents, Comence en la primera coseta que serà. Jo o ell? T'ho he dit al revés. Què és? Encara no se ho sabeu, veritat? Espereu-vos, vos dono una pista. És un animal de 4 potes. Tampoc, veritat? Té una melena. Ahí ja... És el rei de la selva. Bueno, quasi segur que ho sabeu, no? Bueno, va, l'última pista. Heu de llegir la paraula. G-O. A veure, anem a fer les paraules màgiques, a veure si la endevinalla per ací. Atenció, Ui, encara no me se'n van les ganes de fer més encanteris. Ai, vaig a fer-ne un altre. A veure si sabeu qui serà per ací. A veure, està al cel. Ja? No, veritat? Bueno, no és un núvol. No és una estrella. Té molt de raios. Raigs, per fi. Encara ja ho sabeu? Bueno, va, l'última pista. Ho teniu que llegir, A veure. S-O-L. A veure, anem a veure si serà per ací. Anem a ficar-li un poquet de sal. Anem a pegar-li 3 toquets. Is. Sent com una flauta. No sé, crec que volen ajudar-me a fer l'encanteri. Vaig a continuar. A veure... Pell de gat. Un moco d'elefant. I un poquet de pebre. A veure què és d'ací. Vos dono pistes, És un animalet que va per el camp. Bueno, encara no ho sabeu, veritat, impossible. Bueno, ara jo crec que igual. Li agraden molt les pastanagues. Què serà? Té 2 dentoles superllargues i unes orelles també molt grans. I ja per últim, que ho heu de saber segur, Vos dice ahí com s'escriu. O-N-I-G. Ja? Segur, Ja ho teniu. A veure què està així. A veure. Yes! Bé, crec que ja estic un poc cansada, Va ser l'últim encanteri. Fixeu-vos bé, Vinga, va. És fàcil, A veure. És un animalet que és un poquet... A mi no m'agraden molt, aquests animalets. Ho sabeu ja? No, veritat. A veure, és un animalet que també té 2 dentoles. No és el conill. Què serà? Hi ha gent que li dona molt d'asco a aquest animalet. I també és molt famós en un conte. Bueno, en varios. En uno, així agranava l'escaleta. I en altre, el del Grúfal. Quin serà? Penseu-ho, Espera, vos vaig a ensenyar-ho. Mireu. R-A-T-O-L-I. Ja? Ho haveu llegit? Espereu-vos que em falten els ingredients màgics. Mira, el mion. Ahí tinc carrón i el mion. Mira, un poc de llapis de Harry Potter. 1, 2, ay, que me se cauen, 3 y 4
i... I bueno, ja estic molt cansada, però que molt cansada de ser de bruixa. A mi és que no m'agrada. Que no m'agrada. Que ho sapigueu.